Bueno, doncs avui ja us vaig comentar que l'última sessió la faríem sobre les famílies, perquè considero que a totes les etapes educatives, però sobretot a infantil, són molt importants, no? Sempre ens omplim la boca que són el primer gen educatiu, doncs li hem de donar aquesta importància. I en el temps del Covid, aquesta relació família-escola perilla una mica. Sí? Llavors volia dedicar-li aquesta sessió, espero que també la trobeu interessant. Doncs comencem. Primer de tot, per obrir així la sessió, volia veure com era la relació de família i escola en el temps de Covid, sobretot a l'inici. Sí? Jo us he posat aquest vídeo, que segur que totes l'heu rebut. No ho sentim, Laura? No? No ho sentim, o jo no ho sento. No? No ho sentiu, al vostre ordinador? Doncs espera. No se sent. Torna a compartir. O el que faré, si no, és intentar pels altaveus del meu ordinador. Ho posaré tot a pastilla, que ho sentin els veïns i tothom. Molt bé. I així, espera, que desconnecto els cascos. Posaré la veu a tope. I a veure ara. Feu-me ok, si us sentiu, ¿vale? I si no, doncs ja us ho aniré radiant. Sí, Perfecte. ya había ganas, sí, hay que trabajar y... No, tranquila, tranquila. Yo confío, muy tranquila. ¡Alito! ¡La mascarilla! ¡No! ¡Encima de la nariz! ¡Ya te lo he dicho! Y cuídale tú para que no te acerque la niña. Niña, hija, que te calado. No te acerques nada de esto. Tomara, por favor, maestra. Por favor, maestra. Quiero niño. ¡Subito a la niña, no! ¡Subito a la niña! ¡No! ¡Ya no hay que compartir, hijo! ¡Quítate de todo lo que te digo! ¡No compartas con nadie! ¡Bueno! ¡Come este! ¡La mascarilla, te mala! Bé, com veieu, és un vídeo de broma, segur que moltes el vau rebre, però jo sempre dic que broma, però al final moltes de les famílies era aquesta visió que tenien quan dèiem que anàvem a obrir les escoles, totes les pors que tenien, que passaríem les mascaretes, que si se les treurien, que si les compartirien, que si no sé què. Llavors és una mica de broma, però bueno, hem de ser conscients que algunes famílies també tenen això al cap. I fora bromes, però la nostra realitat és aquesta. Totes les diferents comunitats han fet aquesta campanya. Diferent el cartell, segons Barcelona, Tarragona, Lleida o Girona, però al final totes diuen el mateix, un petó i adeu. Si passàvem de les famílies entren a l'aula, les famílies es queden a la porta, les famílies deixen els nens al pati, ara ja les famílies se queden al cotxe i n'hi baixen. Llavors, quin tipus de vincle i de relacions establirem amb aquestes famílies? Doncs bé, primer, crec que és important analitzar com era la participació de les famílies fins ara, fins a aquest moment, perquè crec que és interessant veure on estàvem per saber on estem i cap a on volem anar. Llavors, he preparat una mica una sèrie de dades. Aquestes dades estan extretes del projecte Famílies amb veu, que va fer la Fundació Bofill, a partir d'enquestes a famílies de l'àrea metropolitana de Barcelona i de Lleida. Són famílies de les dues zones, d'escoles de les dues zones. I el resultat pel que fa a la participació era que en termes de participació parlen d'una participació individual, que aquí tindríem el 100% de les famílies, seria allò de les tutories, les entrevistes individuals. Aquí normalment tenim el 100% de les famílies. Després, aquesta participació que és més de, podríem dir-ne, de vida comunitària, que seria, doncs, celebrem la festa del Nadal i venen les famílies, o celebrem carnestoltes i venen les famílies. Aquí tindríem una participació d'un 75% aproximadament. Després, la participació pel que fa a organitzar i preparar activitats, hi hauria un 25% aproximadament de famílies que participen, és a dir, aquelles que organitzen les festes, doncs si preparen això la festa de Nadal o preparen la castanyada, les diferents festes, en aquesta organització un 25% de famílies.
I un altre tipus de participació seria la participació ciutadana, que és aquesta una mica la vocació més política, que és la gran minoria de famílies, que són les que són representants del Consell Escolar, de coordinadores, de les assemblees que es fan a les escoles, de les comissions de famílies, tots aquests òrgans de representació. Per tant, tenim una mica un mapa dels tipus de participació i com participen les famílies a les escoles. Després, de què depèn aquest tipus de participació? Doncs bé, hi ha diferents factors. El que és més important és la composició social de les famílies. Quan parlem de composició social, parlem tant del nivell d'estudis, nivell d'ingressos, l'origen, el gènere, a nivell de conciliació, doncs si són famílies monoparentals que no poden o no disposen de recursos per deixar les criatures i llavors no poden participar. Tota aquesta sèrie de factors ens diuen els estudis que poden marcar fins i tot un 10%, diferències d'un 10% en la probabilitat de participar activament a l'escola o no participar-hi. Per tant, els hem de tenir presents. Tipus de famílies que ens trobem a les escoles. Tenim les famílies que s'anomenarien invisibles, les famílies visibles i les famílies que són hipervisibles. Anem mirant cada un d'aquests grans grups. Les famílies invisibles són aquelles de nivell socioeconòmic baix, normalment estudis bàsics o sense estudis. Solen ser famílies nouvingudes i molts cops hi ha barreres d'idioma, barreres culturals o de codis. No només l'idioma, sinó hem de ser conscients que depèn de la cultura de la que formi part la família, els codis de relació són molt diferents. Per exemple, tenim les famílies xineses, que per la cultura xinesa la mestra és una figura d'autoritat i les famílies no tenen dret a dirigir-se a la mestra. Llavors, si nosaltres coneixem això, podem parlar amb aquestes famílies i explicar com ens relacionem aquí a la nostra cultura per intentar arribar a consensos i arribar a compartir significats amb aquestes famílies per facilitar que s'apropin a l'escola. Després són famílies que no tenen ni veu ni presència a l'escola, encara que siguin majoritàries. És a dir, ara ja la majoria dels estudis ens estan parlant de factors de colonització a les escoles, en el sentit que hi ha escoles que són de gran complexitat, poden tenir un 90% de l'alumnat que sigui de procedència i d'origen estranger, però que les AMPEs d'aquestes escoles estan formades 100% per famílies del país. Llavors, és molt difícil entendre que si en una escola hi ha un 90% d'alumnat nouvingut, que l'AMPE només estigui formada per famílies del país. Alguna cosa està passant. Estan invisibilitzant amb aquestes famílies. I són famílies que se senten estrangeres dins l'escola. No han pogut establir aquest vincle. Aquest tipus de famílies podem caure en l'error de dir frases del tipus hi ha famílies que no venen perquè no els interessa. És cert, hi ha famílies que no venen a l'escola perquè no els interessa. Que no tot és de poder realitzar el que ja us he posat aquesta vinyeta del Prato que va dibuixar el 2007 en el que una nena diu la mestra diu que la culpa és de la meva mare, que no m'ajuda. Diu, però la meva mare no sap llegir. Per tant, hem d'intentar conèixer la realitat de les famílies, ens hem de fer properes i hem de parlar per tal d'intentar visibilitzar-les. Elisa, no? Ai, sí, perdó. Tranquil·la. Després, les famílies visibles ja serien aquestes famílies de classe mitjana, famílies amb estudis, normalment solen ser famílies del país. Són famílies que tenen veu i presència a l'escola, participen en festes, en activitats comunitàries, tot aquest tipus d'activitats que organitzem a les escoles, però molts cops no se senten ni reconegudes ni valorades. Podrien ser, per exemple, aquelles famílies que diem, no sé, m'ho invento, però podem dir
Mira, estem preparant carnestoltes, podríeu venir a ajudar-nos a fer les disfresses. Hi ha un munt de famílies que venen i el dia de la festa, des de l'escola, es fa un agraïment explícit, no? Doncs gràcies a l'AMPA per ajudar a muntar aquesta festa o aquesta activitat. Clar, quan nosaltres diem gràcies a l'AMPA, aquestes famílies el que entenen és que estem reconeixent la feina de la Junta de l'AMPA, dels pares que formen part de la Junta, no de totes aquestes famílies que hi han participat. Normalment són famílies que s'interessen, no? Les podríem reconèixer en frases de m'agradaria saber o m'agradaria participar o si necessiteu ajuda vinc, però es queden aquí. Molts cops no són capaces de donar un pas més i implicar-se en altres coses que fem a l'escola. Les famílies hipervisibles serien aquelles de classe mitjana i classe alta, amb estudis, moltes vegades amb estudis superiors. Són aquestes famílies que participen activament a l'escola, formen part dels consells escolars, no? Aquestes famílies minoritàries que dèiem, formen part de comissions, assemblees, coordinadores de les AFES o AMPES. Són famílies hiperpresents i són famílies que reclamen i acaparen constantment l'atenció. Molts cops també són aquelles famílies que ens desborden, sí? I normalment estan motivades per un interès més particular i general. És més un interès del meu fill, de l'educació del meu fill, i no de l'educació de l'escola en general. No? Són aquestes, com us he ficat abans, aquesta vinyeta del Tabo, que sempre el meu, jo, l'escola té l'obligació de... Són aquestes famílies, no? Com amb aquesta vinyeta que a vegades et fan fins i tot una barrera física que impedeix que altres famílies que vulguin parlar amb tu s'hi atancin, ja sigui per educació o pel que sigui. O que tu estàs parlant amb una família i aquestes se posen pel mig a trencar la conversa o a intentar acaparar la teva atenció. Les famílies hipervisibles. Després hem vist tipus de participació, tipus de famílies. Anem a veure els tipus d'escoles que tenim. Tenim les escoles que jo he anomenat les escoles Moyano i després les escoles democràtiques. Evidentment, entre aquests dos grups hi ha tota una escala de grisos. Llavors ja depèn de la particularitat de cada escola. Però és una mica on érem o on encara estan moltes escoles i cap a on hauríem d'anar. Bé, les escoles Moyano són aquestes que són, després us dic perquè li he posat aquest nom, són aquestes que estan fortament jerarquitzades, hi ha una jerarquia estructurada i a més és visible aquesta jerarquia. No tenen espais per les famílies, no hi ha espais dissenyats per les famílies. No creuen en el valor educatiu que et poden aportar les famílies o, si més no, no el veuen, són incapaces de veure'l i de detectar. I són molts cops artistes del camuflatge, perquè molts cops quan hi vas et diuen no, aquesta escola està oberta a les famílies, però quan profunditzes una mica més veus que el que volen dir és que les famílies els hi molesten. Jo li he posat aquest nom d'escoles Moyano perquè a finals del segle, mitjans del segle XIX, va haver a l'estat espanyol la llei Moyano, que era la llei que regulava l'educació. I en aquell context, Espanya era el país de la Unió Europea amb major taxa d'analfabetisme. I llavors, des de l'Estat, amb bon criteri en aquell moment, van decidir de dir, les famílies no poden ni saben educar els seus fills perquè són analfabetes, hem de construir escoles on hi hagi uns professionals que eduquin amb aquests nens i nenes. Però, clar, quin és el problema? Que com que jo parteixo de la base de les famílies són analfabetes, es van crear i dissenyar ja arquitectònicament escoles on no hi havia espais dissenyats per famílies, perquè les famílies és algo relacionat amb analfabetisme i cultura. Són escoles on hi ha una jerarquia. Jo soc el que sé, el director i el mestre, jo soc el que sé i el saber està dins d'aquesta institució escolar. La família queda fora, per tant, la família no en pot discutir ni argumentar res. I, evidentment, no veien cap valor educatiu en les famílies. Bé, això era a finals, mitjans del segle XIX, però de mitjans del segle XIX a ara, les coses haurien d'haver canviat molt. I sí que és cert que no les escoles són així, però
hi ha moltes escoles que encara tenen aquesta jerarquia. Evidentment, moltes escoles encara no tenen arquitectònicament espais per famílies on es puguin reunir les AFES o on puguin anar les famílies a fer tallers. Un espai exclusiu per a les famílies. I encara hi ha moltes escoles que, doncs això, que us deia del camuflatge. No dic que sóc allò que érem abans, però realment ho continuo pensant i funcionem d'aquesta manera. Llavors, jo el que crec és que hauríem d'anar cap a les escoles totalment democràtiques, sí? Aquelles que creuen fermament amb la corresponsabilitat educativa. Els infants tant s'eduquen en família com a l'escola, com al carrer, com a la comunitat. Per tant, la corresponsabilitat educativa. Aquelles escoles que creen espais per famílies. Sí? Encara que arquitectònicament no ho tinguem, busquem espais on les famílies, altres tallers, les seves famílies o tot el que puguin fer. Després, buscar espais de diàleg i de trobada és fonamental per una escola democràtica. Donar veu a les famílies, però no sols donar-los veu, sinó també tenir-la en compte. Sí? És molt fàcil el poder dir, sí, jo estic a les famílies, però és passo del que em diguen. No. Si les escoltem, les hem de tenir en compte. Perdó. Maria del Mar, pots apagar el micro, sisplau? Gràcies. Després, a veure, que no me perdo. Aquestes escoles, la jerarquia, hi ha evidentment una jerarquia, hi ha un equip directiu, hi ha un cap d'estudis, però està més desdibuixat i més porós. El director, el cap d'estudis, escolta l'equip, escolta les famílies. S'estableix diàleg i trobada. Per què? Perquè creuen fermament en aquesta corresponsabilitat educativa. I són escoles transparents, transparents en informació, i la presa de decisions és bidireccional. Per tant, jo crec que és important el poder tirar cap a aquestes escoles democràtiques. Bé, ja hem vist el tipus de participació, tipus de famílies segons la participació, tipus d'escoles, doncs anem a escoltar la veu de les famílies. Mireu, aquí he volgut compartir amb vosaltres uns fragments, us ho llegiré perquè si esteu amb dispositius molt petitets i no ho podeu llegir, és del primer fòrum de famílies i educació que es va fer a Catalunya, estem parlant del maig del 2014, que també és una dada a tenir en compte, primer fòrum Famílies d'Educació 2014, per tant, no m'ha avançat tal com voldríem. I en aquest fòrum les famílies van arribar a un consens per definir el que representava, el que era la participació a l'escola per amb elles. I van dir, participar a l'escola suposa un principi de corresponsabilitat. Per tant, elles mateixes estan demanant aquest principi de corresponsabilitat. Diu que comença per la implicació en l'educació dels propis fills i filles per anar assolint majors quotes de presència al centre educatiu i a l'entorn. Diu, i no només presència, no només estar-hi, sinó la capacitat d'iniciativa, d'audiència, de proposta, d'incidència en la presa de decisions. El que estem fent a les escoles és acompanyar els infants en el seu camí de l'aprenentatge. Per tant, per acompanyar l'infant no només necessitem estar els mestres, sinó que necessiten estar les famílies i elles ho demanen. Diuen també, es pot participar a títol individual o en associació amb la resta de famílies o fent xarxa. Ja parlen les famílies de fer xarxa, paraula que ens encanta els mestres. Sí? Diu, i creant organitzacions del tercer nivell amb l'objectiu d'assolir major influència en la gestió del sistema educatiu i en la definició de les polítiques educatives. Després també, dins d'aquest mateix fòrum, les famílies van fer un decàleg sobre la seva participació a les escoles. Jo us he volgut ficar el primer punt del seu decàleg, però si voleu llegir el decàleg sencer, el trobareu al llibre blanc de la participació de les famílies a l'escola que va publicar la Fundació Bofill a partir d'aquest fòrum. El primer punt del seu decàleg hi diu, les famílies hi som i volem ser-hi més. Per tant, tota una declaració d'intencions.
Diu, com ha de ser la presència i la implicació de pares i mares a l'escola. Diu, els pares i mares també volem ser protagonistes de l'educació, compartir punts de vista, estar informats i ser escoltats en tot allò que fa referència a l'educació dels nostres fills i filles. Per tant, no només estar informats, sinó que volen compartir el seu punt de vista, volen ser escoltats, però no sobre qualsevol cosa, sobre l'educació dels seus fills i filles. En l'àmbit associatiu, diu, les AMPEs no volem ser només empreses de servei. Això jo crec que com a mestre ens hauria de cridar molt l'atenció, perquè si les pròpies famílies consideren que formar part de l'AMPE és com posar-te en una empresa de serveis, ojo el que estan dient i quina imatge estem projectant de les funcions que ha de tenir un AMPE o un AFE, segons li digueu a la vostra escola. Diu, som associacions de familiars d'alumnes que col·laborem amb els mestres i els equips directius per contribuir en la millora de l'escola, dels nostres fills i el seu entorn. Diu, els espais de representació formal són els de la presa de decisions, la governança dels centres educatius, per tant, cal incentivar l'apropiació d'aquests espais pel conjunt de les famílies, ja que actualment els pares que hi són no se senten representant a la resta. Això també és molt significatiu perquè a vegades hem de mirar quines famílies estan al Consell Escolar. Les famílies que estan al Consell Escolar s'han donat a conèixer a la resta de famílies? Totes les coneixen? O s'han proposat perquè sortiguessin votades? Tenint en compte, aquestes famílies, un cop surten escollides pel Consell Escolar, tenen espais i trobades amb les altres famílies del centre per saber el que pensa tothom? Quins canals i mecanismes tenen de comunicació amb les altres famílies? Perquè, si no, clar, al final els consells escolars es pot caure en els mestres expliquen el que es farà a l'escola, els mestres expliquen el projecte o el que toqui en aquell consell escolar i s'ha de votar al final si s'aprova o no. I aquelles famílies, si no se senten representants de la resta, si no saben el que pensen la resta de famílies, al final aprovaran o no l'acte d'aquell dia del Consell Escolar. Però és important que si són representants d'algú, les altres famílies els coneguin i ells coneguin les opinions de les altres famílies. Perquè jo votaré per mi individualment, però no votaré segons el consens de totes les famílies. Llavors també hauríem de tenir en compte com funciona i com facilitar canals perquè els representants dels consells escolars o les AFEs estiguin en relació amb les altres famílies. Després, doncs, parlar dels reptes que tenim en la participació. Com a comunitat educativa, el que podem fer per intentar anivellar aquestes diferències de participació entre famílies, podem fer dues coses. Tenim dos reptes importants. El primer repte que tenim és que totes les famílies s'han de sentir convidades a formar part de l'escola. Nosaltres no podem obligar que en formin part, però sí que està en les nostres mans fer que se sentin convidades a formar-ne part. I el segon repte que tenim és que ninguna família s'hauria de quedar fora de la comunitat perquè no s'atreveix a entrar-hi. Sí? Hem de conèixer bé les famílies, veure per què no es volen atansar, però és important que si veiem que algú no s'atansa perquè no s'atreveix, acompanyar-lo i ajudar-lo perquè realment pugui formar part de la comunitat educativa. Quins són els agents de canvi per anivellar aquestes diferències? Mestres, les famílies organitzades, que serien aquestes que estan a les juntes de l'AMPE o de l'AFE, i l'administració. Evidentment, com que nosaltres només podem intervenir com a mestres o podem parlar amb les famílies organitzades, parlarem d'aquests dos agents de canvi perquè l'administració ja és un altre tema a part. Encara que si realment estiguéssim amb administracions democràtiques i nosaltres ens creguéssim el poder que tenim com a educadors, com a famílies, com a comunitat educativa, també podríem provocar el canvi en l'administració. Idees clau. Primer, la primera idea clau. No podem pensar que amb una única proposta arribarem a totes les famílies. Nosaltres tenim clars que tots els infants són diferents, que totes nosaltres som diferents, les famílies també són diferents. Hem vist que hi ha diferents tipus de participació i diferents tipologies de famílies. Per tant, amb una única proposta no aconseguirem que s'atansin totes les famílies.
Això ho hem de tenir molt present. I la segona cosa que hem de tenir present és que les interaccions que es donen entre família i escola són molt diverses. No podem esperar que tothom interaccioni de la mateixa manera amb nosaltres. Som tots diversos i, per tant, si les escoles hem de fomentar i educar en diversitat, també ho hem de tenir en compte amb les famílies. Per tant, pel que fa als reptes, amb les famílies invisibles recordem que són aquelles que estan i se senten desconnectades, que són aquelles que la seva participació es limita a aquestes interaccions individuals, a les tutories, a les interaccions mare-pare, tutor. Aquí el principal problema que tenim és un problema de codis. I ara veurem què podem fer des de vessant de mestres, des de l'escola. Primer de tot, revisar els codis, el que dèiem abans. Si ens atencem a les famílies i els expliquem els mecanismes que tenen de relacionar-se amb nosaltres, però no només pots demanar-me una tutoria o pots demanar-me, no sé, que t'expliqui la reunió en una altra llengua perquè no ho has entès. No, mirem com ens relacionem, perquè si és gent d'altres cultures no entenen la relació ni la socialització igual que nosaltres. I en la nostra mà està explicar-li com ho fem aquí al nostre país. Després també tenim molt en compte des de quin lloc ens estem comunicant amb les famílies. Ens estem comunicant des de la posició de docent, soc el que sé i soc el que t'he de dir el que has de fer amb el teu fill, no només a l'escola sinó a casa, o soc un docent que t'escolta, que té en compte la teva opinió, que té en compte totes les teves circumstàncies, estic disposada a escoltar-te per poder arribar a un acord pel que fa a l'educació del teu fill o filla, perquè la resta jo no hi puc incidir. Jo puc incidir en l'aprenentatge que pugui fer aquell alumne a l'escola, no a casa. I a vegades això de la posició no en som molt conscients, ja no només a l'hora de parlar, sinó que aquí us he posat amb una vinyeta que és humor, però moltes vegades passa amb els comunicats que donem amb les famílies. Com aquí diu, avís, aquesta escola inculca coneixements, els nens han de venir educats des de casa. Moltes vegades la manera i el llenguatge que utilitzem en donar notificacions, correus electrònics o el que sigui les famílies, ja ens situem en una posició de suposada autoritat. Llavors, hem de mirar, si volem que aquestes famílies invisibles entrin, no ens podem situar des d'aquesta suposada autoritat. Els hem de donar veu i presència. Els hem d'integrar en totes aquestes interaccions que fem com a grup d'aula. Per exemple, en els casos en els que una família et pot estar preguntant una cosa, sempre pots, si tens amb aquestes famílies invisibles, pots fer que entrin en aquesta conversa, pots fer que es coneguin. Hem d'intentar maximitzar la nostra capacitat d'adaptació i flexibilitat. A vegades, moltes escoles, el que diem és, els de 3 anys, les aules de 3 anys, les famílies vindran un dia a la setmana a explicar el seu ofici, i seran els dimecres per la tarda. Doncs bé, i si alguna família no ve, ja és clar, és que no ve mai, és que no s'apunta, és que tal. Hem de mirar el per què no venen, perquè és molt difícil que tu li diguis a una família no, has de venir a explicar el teu ofici dimecres a la tarda. Hi ha famílies que s'ho podran combinar, hi ha famílies que s'ho podran arreglar, però d'altres que no. És molt diferent que tu els hi puguis dir mira, no et va bé aquest dia, quin dia pots venir? I ens ho reorganitzarem nosaltres. Hem de poder ser flexibles i adaptar-nos en la mesura del possible. O si una família diu, mira, però és que estem a l'atur, llavors ja no es proposaran ni s'apuntaran a la graella que posem o de la manera que ho feu a les vostres escoles, de dir quin dia vens, ni se'ls hi passarà pel cap apuntar-se. Llavors, si nosaltres ho sabem, podem donar altres opcions, no tancar la temàtica. O inclús hi ha molta gent que no s'atansa per la llengua. Si dius, podeu venir a fer l'activitat que vulgueu, ja no ho acotes a oficis o a mascotes o el que sigui, sinó podeu venir a fer el que vulgueu. Molta gent ja no s'atansa per la llengua. Doncs tu, si ho saps, és molt fàcil de dir, mira, doncs podries venir i cantar-nos una cançó amb la teva llengua o explicar-nos jocs del teu país. Intentar apropar la seva cultura a l'aula amb aquesta voluntat d'adaptació i de flexibilitat.
Després, deixar de banda prejudicis i pors. El desconeixement vers les altres famílies, a vegades, pot portar a certs prejudicis que són els que ens fan dir aquesta família ve perquè no li interessa. Hauríem d'intentar deixar-los de banda. I després, sobretot, l'escolta activa. He posat escolta activa, que les que em coneixeu sabeu que no m'agrada molt això de posar activa, però que ho hem de posar perquè, clar, escoltar és escoltar sempre, vull dir, escoltar és escoltar, no activament. El que passa que com que l'educació tradicional ha tergiversat tant el terme escoltar, que llavors hem de començar a buscar adjectius per entendre'ns, no? Però ja sabeu el que vull dir amb escolta activa. I aquí us he posat un altre vídeo per parlar una mica de com donar visibilitat a les famílies. Potser aquests vídeos ja els heu vist, són antics, tampoc no tenen gaire qualitat. I si voleu us vaig jo dient els diàlegs que fan o... Estan subtitulats, de totes formes. You do the same. I do the same. In different words. No sé, heu pogut llegir els subtítols? Sí? Molt bé. Bueno, aquest vídeo ja us dic, és antic, però ens podria donar per parlar de moltes coses, però pel que fa una mica a la relació amb donar visibilitat, amb fer visible l'invisible, en poder canviar el codi, aquesta noia que ha passat per allí, només ha canviat el codi, ha canviat la manera de dir les coses, no? Que el senyor havia escrit soc sec, ajuda'm, només canviant el missatge ja ha rebut un feedback diferent, ja ha fet que la gent se li apropés. Per tant, a vegades canviar el codi, dir el mateix amb altres paraules, és una fórmula molt potent perquè s'atancin les famílies. El tenir empatia, evidentment, l'utilitzar missatges assertius, la cooperació i la relació no jeràrquica. És a dir, aquesta noia, hauria sigut molt fàcil que li hagués dit mira, no, és que això no ho has de fer, has de fer això, o te dono un munt de diners i passo. No, li ha ensenyat una altra manera de poder dir el que volia dir per assolir els seus objectius. Ara us passaré un altre vídeo, també per parlar, per treure idees clau, però són vídeos que els podríeu analitzar molt més, però no tenim el temps i el format també és una mica així virtual, però bueno. Aquest vídeo és un vídeo també molt antic, és una miqueta més llarg, però crec que val la pena. Es diu What's That? És un vídeo que està en rus, però està subtitulat en anglès i en castellà. Jo crec que veureu els subtítols i, el mirem i després...
Τι είναι αυτό? Αφροίδη. Τι είναι αυτό? Μόλις τώρα στον πατέρα σπουργίτη. Τι είναι αυτό? Ένα σπουργίτη, ρε πατέρα. Ένα σπουργίτη. Σπουργίτη. Τι είναι αυτό? Γιατί το κάνεις αυτό το πράγμα? Μπορείς να πεις τόσες φορές ένα σπουργίτη. Δεν το καταλαβαίνεις. Πού πας? Δυνατά. Σήμερα ο μικρός μου γιος πριν λίγες μέρες έκλεισε τα 3. Καθόταν μαζί μου έξω στο πάρκο όταν ένας σπουργίτη ήρθε και κάθισε απέναντί μας. Ο γιος μου με ρώτησε 21 φορές τι ήταν αυτό. Και του απάντησε και τις 21 φορές ότι ήταν ένα σπουργίτη. Τον αγκάλιασε τρυφερά και τις 21 φορές που μου έκανε την ίδια ερώτηση, ξανά και ξανά, χωρίς να εκνευριστώ, νιώθω στοργή για το αθώο μου βράχι. Bé, aquest vídeo també hi hauria moltes coses a debatre i a parlar, però sobre el que parlàvem de fer visibles als invisibles. Amb aquest vídeo podem veure molt bé la jerarquia en les relacions. En aquest cas, com es situa el fill davant del seu pare. Sí? Molts cops no sempre passa els mestres o els adults com es situen vers els infants, aquesta relació jeràrquica, i després passa al revés, no? Els fills com se situen davant dels pares quan són grans. Doncs el mateix, com ens situem els mestres davant de les famílies, davant dels infants. La paciència. Paciència per què? Perquè molts cops les famílies ens pregunten 70 vegades el mateix. Pot ser la mateixa família que ens pregunta 70 vegades el mateix, però també diferents famílies. Però per cada una d'elles, la vegada que t'ho ha preguntat és la primera. Per tant, mereix ser escoltada, mereix la teva atenció i mereix que li donguis el seu lloc. Perquè moltes vegades és cert que estem cansats i sempre diem que ens han preguntat això 70 vegades, però per a ells és la primera vegada. O encara que sigui la mateixa família que t'ho preguntes 70 vegades. Si t'ho preguntes 70 vegades és perquè no li ha quedat clar el que li has dit. Llavors intentem el que dèiem, canviar el codi. També el saber escoltar, l'atenció, en aquest cas veiem, no? El noi estava mirant un diari i ni mirava el seu pare, el contestava sense ni mirar-lo, el que li estava dient.
Moltes vegades a l'escola nosaltres estem fent altres tasques, venen les famílies i els anem parlant fent allò que estem fent i ni els mirem. Es mereixen que els hi donem el seu lloc, els mereixen que els fem visibles. Sí? I realment que siguem honestos. Si una cosa no la sabem, no la sabem. Però d'aquesta manera ens situem en una relació més horitzontal i els donem l'opció de fer-los visibles. Després, també, una de les coses que podem fer és facilitar les trobades en famílies. M'agrada sempre posar aquesta vinyeta del Faro, que és una vinyeta d'humor, però crec que també és molt representativa, no? Que és aquesta mare magrebina i aquesta mare catalana que surten de l'escola de buscar els seus fills i la mare magrebina mira de reüll, diu, m'agradaria dir-li alguna cosa, diu, però em penso que li caiem malament. I al mateix temps, la mare catalana també està pensant, m'agradaria dir-li alguna cosa, però crec que nosaltres li caiem malament. I el Faro ens diu, què és el que més s'assembla a una mare magrebina? Una mare catalana. Sí? Si tenim en compte el concepte mare, evidentment són diverses, tenen cultures diferents, tenen costums diferents, tenen maneres de viure el món diferent, d'educar els infants de manera diferent, però com a mares els importa el mateix, els seus fills, el benestar dels seus fills i filles, l'educació dels seus fills i filles. I molts cops, des de l'escola, podem facilitar aquestes trobades, aquestes relacions entre famílies, ja sigui a vegades que es fan festes de benvinguda o dins de la mateixa aula o amb comissions o amb tallers, amb totes aquelles activitats que fem, el poder fer que es coneguin, perquè el que dèiem abans, el conèixer, trenca prejudicis, crea relacions i ajuda a establir xarxes entre les famílies i amb l'escola. Després, què podrien fer les altres famílies, aquestes que estan més organitzades, que podrien ser els membres de la Junta de l'AMPA, per facilitar i donar visibilitat a aquestes famílies invisibles, per fer que realment formin part de l'escola i que s'integrin i participin dins de la comunitat educativa. El que haurien de fer és poder plantejar aquelles propostes que fan o aquells projectes, mirar que fossin el màxim d'inclusives possible. Sí? Que, sobretot, tinguin l'aprenentatge com a fil conductor. És el que dèiem. Cadascú tenim motxilles diferents, però el que ens uneix a l'escola és els nostres fills i filles. Per tant, tot el que plantegem ha de donar resposta a com puc ajudar que els nens i les nenes aprenguin millor, tinguin més benestar a l'escola, etc. Que no siguin moralitzadores, que no qüestionin els sistemes de valors de cada família i que no exigeixin aquelles adhesions acèrrimes i uns compromisos que la majoria de famílies no poden assumir. Si només puc participar un dia, participo un dia, però donar-te aquesta opció. Sí? Perquè hi ha vegades que hi ha juntes d'AMPEs o d'AFES que són molt tancades, que tampoc donen peu a entrar les altres famílies i des de les escoles també podem mirar com són les propostes que fan, podem parlar amb ells o amb elles per tal de que les puguin fer el màxim d'inclusives possible i donin opció a altres famílies. No? Com ens diu el Turum, aquesta frase, la diferència ens enriqueix i el respecte ens uneix. Hi ha escoles que ja estan fent ara mentories o comissions d'acollides. Hi ha escoles que des de les pròpies AFES hi ha pares i mares que fan de mentors de les noves famílies que arriben a l'escola. Els acompanyen, els ajuden en tot allò que necessiten. També hi ha d'altres escoles que les AFES han creat comissions d'acollida, ja sigui això, fent festes de benvinguda o altres activitats per començar a establir aquestes xarxes i que tothom es senti que forma part de l'escola. També hi ha AFES que estan creant bancs de sabers familiars. Des de la pròpia AFA el que fan és sistematitzar tot el capital social que hi ha disponible a l'escola, és a dir, tots els oficis de les famílies, les destreses, les aficions, els sabers, però no només ens centrem en allò més professionalitzador o més de coneixement o de sabers, sinó també en destreses. Qualsevol habilitat que tingui una família i que estigui disposada a compartir-la amb l'escola. Doncs ara hi ha moltes AFES que estan creant aquests bancs de sabers familiars i els posen a disposició dels equips, dels claustres de les escoles perquè coneguin
tot el potencial que tenen amb les famílies que hi ha actualment en aquells centres, perquè a vegades als mestres se'ns escapa el potencial que hi ha i és una manera de poder coordinar aquest treball AFA-escola i és una manera en què aquestes famílies més organitzades donen visibilitat a tothom que hi ha a l'escola, sí? amb aquest capital social, perquè tot té valor. Altres que també estan organitzant tallers i xerrades per les famílies sobre temes que els puguin interessar, creen comissions, etc. És a dir, totes aquelles activitats que facilitin que tothom es pugui integrar i formar part de l'escola. Com diu aquí també el Turo, que fa falta tot un poble per educar un sol nen. No podem pensar que ho podem fer tot des de l'escola, sinó que tot el capital humà que tenim amb les famílies és importantíssim. Després, els reptes pel que fa a les famílies visibles. Recordem aquelles famílies que hi són presents però que no se senten partícips. Aquí veuríem que el principal problema és de qualitat democràtica de l'escola. Per tant, què podem fer des de l'escola? Primer de tot, revisar la nostra qualitat democràtica. Realment hem de veure si aquells espais de governança que hem establert, les AFES, els consells escolars, si realment aquests espais estan donant veu a les famílies, els estan demanant que les famílies diguin i s'involucrin en aquests espais de governança o no ho estan fent. Els hi han de donar veu, han de tenir en compte i, a més, legitimar-los. Hem de reconèixer la participació i l'esforç que fan les famílies per l'educació dels seus fills i filles. Podem possibilitar espais de cocreació, ja siguin als patis, a les entrades, al migdia, però sobretot que siguin espais de cocreació, però sempre amb l'objectiu de l'aprenentatge dels infants. Escolta activa i reconeixement i esforç a la tasca. I pel que fa a les famílies hipervisibles, aquelles que ens desborden, que monopolitzen la nostra atenció, la participació, que estan més motivades per un interès particular, aquí el que trobaríem el principal problema és un problema de gestió. Per tant, des de l'escola, el primer que hem de fer és autocrítica. Hem de millorar i regular el temps que dediquem a aquestes famílies. Hem d'intentar fomentar l'equitat en la nostra relació amb totes les famílies. Sigui qui sigui i la família de qui sigui. El temps que dediquem a les famílies ha de ser de qualitat i a totes les famílies ha de ser de qualitat. Hem de fomentar trobades en grup per tal de poder anar construint una cultura de l'educació diferent. Contra més puguem fer aquestes trobades en grup, més anirem transformant la mirada de les famílies vers les capacitats dels seus infants. I hem de revisar les propostes que duen a terme aquestes famílies si realment són inclusives i estan buscant el bé comú o només els interessa el bé particular del seu fill o filla. I una altra cosa que és important, que potser no li veieu la relació amb les famílies i així, però com que ho considero important, per això ho he posat, i és el fet que si acabem sent una escola que és la més volguda o desitjada de la nostra zona, totes som conscients, encara que molts cops no es digui, que als barris hi ha diverses escoles i sempre n'hi ha una que és la desitjada, que és aquella on van tots els infants de famílies de classe mitja alta, amb recursos, i una altra escola que és on van totes les famílies nouvingudes i si n'hi ha una altra, doncs és aquella que entren els que no han pogut entrar cap de les altres, estan allí barrejats. I això hem de ser conscients. Evidentment, com a escola, és molt difícil lluitar contra aquesta segregació escolar. És l'administració la que ha de fer unes polítiques de matriculació diferents, però com a escola sí que crec que tenim alguna cosa a fer. Llavors, si nosaltres veiem que som una escola volguda o desitjada, el que hauríem de fer és mirar i planificar com podem obrir la nostra escola a les altres escoles del barri, que podem fer de manera coordinada. I seria molt interessant poder crear plataformes que convidin a les famílies de diferents escoles del barri a poder-se relacionar, a poder interactuar i a poder fer xarxa. Per què? Perquè al final la realitat que viuen els infants a les diferents escoles, tant si és la volguda com la que no hi vol anar ningú,
no és la realitat real del seu barri. Al seu barri hi ha diversitat i conviuen tots junts. Per tant, hem d'intentar que aquestes famílies puguin crear xarxes, puguin conèixer, puguin relacionar per tal d'anar trencant aquests estereotips que es van repetint. I l'objectiu principal que hauríem de tenir és obrir la mirada de l'interès particular, de mirar només la nostra escola per buscar el bé comú, que és l'educació dels infants, en aquest cas del barri. Per tant, no sé si està relacionat, però com que jo ho considero important, us ho dic. Després, alguns exemples d'experiències. Aquí us diré unes frases d'un article que està publicat al Diari de l'Educació, del Pau Rodríguez, ja us posaré l'enllaç. Només 3 frases. És un article que ha sortit ara fa poc i com que parlava de l'experiència de famílies que entraven a l'aula, per això us ho he posat. I ens diu, el Gerard Ros, que és el director de l'escola Mas Masó, diu: la voluntat de molts centres no es redueix a augmentar la participació de les famílies, sinó que pretenen provocar un canvi de concepció de l'escola que permeti als pares i mares sentir que en formen part. El que dèiem, no és tan important la quantitat de participació, sinó el sentir que formes part, que pertanys a aquella escola. Després, dins de l'article, també la Montse Ruiz, que és la directora de l'escola Tanit, diu: si la família i l'escola van junts, el nen se sent reforçat i li puja l'autoestima. Se sent segur perquè tots anem en una mateixa direcció. I després el Jordi Collet, que és sociòleg a la Universitat de Vic, ens diu: sí que hi ha molts factors que ho dificulten. La conciliació laboral, la tradició, la falta d'ajudes a les famílies, inclús el marc legal. Però al final és l'escola qui pot decidir si obre les portes o no. Això també ho hem de tenir molt clar, perquè moltes vegades ens excusem en tots els impediments, però al final els que decidim si ho obrim o no som nosaltres. Si a algú li interessa l'article ja us deixaré l'enllaç. Són articles llargs, només trec un parell de frases. Famílies en temps de Covid. Clar, em direu, tot això que m'has dit és el que era abans o el que... Però, crec que en el tema de famílies és important saber on érem, saber on estem i on volem anar. Estem en temps de Covid, però el Covid amb sort passarà. Però la problemàtica de participació de les famílies la continuarem tenint. Per tant, considerava que era important el saber el per què no venien les famílies, les tipologies de famílies i com podíem donar-li resposta. Però bé, en temps de Covid, doncs estem aquí. Estem al petó i a l'adeu. Depenent de les escoles, si són escoles bressol, encara les famílies entren, no? Però les altres escoles, moltes escoles, això, el petó, deixen l'infant a fora, el recull la mestra i se l'emporta. Però bé, què podríem fer? Reiniciar, crec que hauríem de reiniciar el contacte amb les famílies, primer donant les gràcies i la benvinguda, mai és tard per donar les gràcies. Aquí la meva companya, la Conchi, a l'escola ens va portar un exemple d'una carta d'agraïment que el vam trobar molt bonic per poder fer amb les famílies. I si ella vol també el pot compartir al foro de l'Odissea, perquè n'hi ha molts d'exemples, però crec que és important. Estic veient moltes escoles bressol que diu a la meva no entren, a la meva no entren. Bé, després en parlem, si voleu. Però bé, donar les gràcies per si eren famílies que ja venien a l'escola per tot aquest temps que han estat confinats, donar les gràcies per l'esforç que han fet, per l'esforç d'acompanyar els infants, cosa que no estaven acostumats, per l'esforç d'intentar connectar amb nosaltres i donar resposta a tot allò que els anàvem enviant. Crec que és important donar les gràcies, posar-nos a la seva disposició i, sobretot, ens hem de tornar a vincular, que és el més important. Evidentment, haurem de resoldre dubtes, explicar protocols, però jo crec que ja... us he posat aquesta imatge que ens va regalar el Jordi Calvís el dia dels docents, que és una mica el moment en el que estem, amb els termòmetres, el gel, els 70.000 protocols que varien cada dia. Ja hem passat els protocols, ja hem explicat tot el Covid, ja som tots superprofessionals. Evidentment, demà pot canviar pel que estem veient, però
ho anem resolent a mesura que ens va arribar la informació, però tampoc podem basar la nostra relació amb les famílies en estar donant protocols i pedagogia sanitària. Sí? Podem fer dinàmiques per poder tornar a establir aquests vincles. Per si alguna no va veure la conferència inaugural d'aquestes jornades formatives del CRP, la conferència d'avui ja és demà, del Fernando Hernández, he volgut recuperar aquestes postals de benvinguda que ens deia el Fernando a la seva presentació, perquè trobo que podria ser una dinàmica interessant poder fer, o per una banda, que els mestres dissenyessin postals de benvinguda, així més artístiques i les poguessin donar a les famílies, o que les pròpies famílies puguin dissenyar la seva postal i nosaltres fer una mica aquest intercanvi entre elles, no? Poder recollir-les i poder-les intercanviar amb les famílies. O dinàmiques per establir vincles en la distància. Poder-los demanar, per exemple, a les famílies de envieu-nos o escriviu-nos una frase motivadora. I nosaltres aquestes frases poder-les transformar d'aquestes formes que fem nosaltres tan xules de fer cartells tan bonics i poder-los penjar allà a l'escola, poder fer un muntatge i retornar-los a les famílies aquestes frases que ells han pensat i ens han dedicat. Una mica el poder crear aquest vincle tant de família amb l'escola com de les famílies entre elles. Definir i establir els mitjans de comunicació. Ja tenim experiència amb tot el temps del confinament, sabem quines vies de comunicació ens van anar bé i quines no ens van anar bé i buscar-n'hi d'altres si no vam ser capaços d'arribar a aquelles famílies. Poder parlar amb elles, com podem arribar a vosaltres, perquè, clar, evidentment, sabem que no totes les famílies disposen de recursos electrònics. Poder deixar ben clar i establir quins seran els mitjans de comunicació que utilitzarem en cada moment, tant si ens tornen a confinar com si no. Les reunions amb famílies. No sé si totes ja heu fet reunions amb famílies o no, si no les heu fet, però bueno, les reunions, per si algú no n'han fet, les reunions ara evidentment són virtuals perquè tenim grups grans i no podem reunir-nos més de 6 persones. Llavors, aquestes reunions virtuals he posat alguns aspectes que podem tenir en compte. Abans de convocar la reunió, hauríem de demanar a les famílies quins temes són els que més els interessaria tractar. No sé com feu vosaltres les reunions, si primer feu una part, o fèieu fins ara, una part més comunitària d'organització i tot això, i després cadascú amb el seu grup aula, o ara a nivell de virtualitat ja està cadascú amb el seu grup aula, però si és amb el grup aula és interessant el poder saber què és allò que interessa saber les famílies. Poder-ho recollir per tenir-ho en compte a l'hora de preparar aquesta trobada. Després, preveure les possibles barreres o entrebancs, ja sigui de llengua, de conciliació, de falta de mitjans, si no tenen, per exemple, ordinador o dispositius electrònics, podríem contactar, no sé, amb els centres cívics si disposen d'algun dispositiu, amb els ajuntaments si disposen de dispositius o poden anar alguna família a la mediateca que no tingui recursos per poder-se connectar per fer la reunió d'escola, mirar quins recursos i quines solucions podem trobar. Si és per tema de llengua, podríem mirar de fer un resum dels temes que volem tractar i traduir-los, ja sigui a través d'alguna família que parli aquella llengua o a través d'un servei de traducció, ja sigui per serveis socials o pel que sigui, que hi ha aquests mediadors que poden facilitar-nos fer aquestes traduccions. I després assegurar-nos que tothom coneix els termes en els quals realitzarem les reunions. A les reunions virtuals jo crec que és molt important saber l'hora que es comença i l'hora que s'acaba. I això ho hauria de saber tothom i s'hauria de complir. Perquè és molt fàcil a nivell virtual que tot se desvirtuï, no? Una mica. Llavors, que tinguéssim clar aquests paràmetres, tenir clar el típic, els micros tancats, tot això, però són coses que hauríem de tenir clares, que són reunions de grup, són reunions d'aula, de pares, que no és aquell moment en què han de sortir tots els nens a la pantalla, saber que si hi ha nens per casa no passa res, però no és allò de, no, t'ensenyo el nen a la pantalla que te digui, hola senyor, que dius, l'acabo de veure. Hem de saber tots els termes en els quals es realitzaran les reunions. Durant la reunió, doncs primer de tot intentar atravessar la pantalla per tancar la fredor de la virtualitat.
podríem començar amb dinàmiques de grup. Dinàmiques que puguin estar establertes des de l'escola, per exemple, això, donar-los, per exemple, a cada família un sobre tancat, que dins hi hagi una frase, una foto, una imatge, el que sigui, i dir-li, mira, és que no el pots obrir fins que no comencem la reunió. En el moment que comencem la reunió, l'obrirem. I llavors fer una dinàmica. N'hi ha mils de dinàmiques. Totes segur que sabeu mils dinàmiques de grup. O escriure una paraula i ensenyar-la a la càmera. Bé, algun tipus d'interacció que hagin de participar al principi. Evidentment, no podem presentar-nos tots, allargaria un munt, però sí fer petites dinàmiques que puguin trencar la fredor de m'he de sentar davant i escoltar. Perquè és molt difícil pel que està parlant, però també és difícil pel que escolta. Després, intentar no parlar de protocols sanitaris a les reunions d'aula, perquè els protocols sanitaris ja els hem parlat. Estem per parlar d'altres aspectes importants sobre l'educació i l'aprenentatge dels seus fills i filles. Parlar d'aquells temes que els puguin angoixar les famílies d'aquestes edats, aquells que ells ens han suggerit o d'altres que nosaltres considerem importants tenint en compte el grup d'infants que tenim a l'aula, perquè el que ens dona bo, el poder-ho fer només amb el grupet d'aula, és el poder personalitzar. Nosaltres coneixem perfectament els infants i podem personalitzar aquelles temàtiques que considerem d'interès a la nostra aula. Intentar mantenir el vincle i l'atenció a nivell virtual és difícil, però podríem utilitzar alguna imatge dels seus infants per passar, perquè no hi ha res que capti més l'atenció de les famílies que veure imatges dels seus fills i filles a l'escola, doncs o poder passar petits vídeos molt curtets o alguna imatge en algun moment determinat per intentar mantenir l'atenció i el vincle. Ser honestes en que per nosaltres això no és algo habitual, no? Per mi no és habitual estar donant formacions així a nivell online, perquè tinc la sensació que estic pegant un rotllo que si estiguéssim de manera presencial seria dinàmic, seria molt diferent, però hem de ser honestos, és el que tenim ara. Hi ha coses que fem bé, hi ha coses que no, se'ns pot saltar l'internet a mig de la reunió, podem tocar una tecla que no sabem què és, però hem de ser honestes amb el que passa i les famílies, si som honestes, ens entenen. I respectar l'horari pactat, el que dèiem abans. Al finalitzar la reunió, també acabar amb alguna dinàmica, poder agrair explícitament l'esforç que han fet les famílies de connectar-se des de casa seva. No fer tutories individualitzades, a vegades es pot caure amb l'error d'alguna família. Espera't que et vull comentar una cosa del meu fill. La reunió que fem a nivell virtual no hem de fer tutories individualitzades i podem dir, mira, doncs quedem per un altre dia per poder-ne parlar, quedem amb una tutoria, perquè si no, aquestes reunions es converteixen en reunions monopolitzades per a aquestes famílies hipervisibles. Sí? I això ho hem de tenir clar i ho hem de tenir previst. I després, a l'acabar, poder passar una enquesta més qualitativa. Després, algunes idees de participació de les famílies a l'escola ara en temps de Covid. Ja sé que em direu, no poden entrar, no poden participar, però jo encara estic R en què alguna cosa hi podem fer. He posat construccions col·lectives. Els arbres aquests que moltes vegades fem a les escoles, aquests arbres dels desitjos, de somnis, de compromisos, és una cosa més que ajuda a vincular les famílies amb el centre. Si ara no podem entrar, podem formar part d'una creació, podem expressar els nostres desitjos, somnis, compromisos per a aquest curs i ho podem deixar en un lloc de l'escola on potser jo com a família no ho veuré, però els nostres fills i filles sí. Poder fer alguna construcció amb les famílies perquè puguin dir, hi som, encara que en la distància. En aquest cas us he posat exemples de molinets d'aquests de vent. Podríem demanar a les famílies que cada família ens fes un molinet de vent per decorar, per exemple, la part de dalt d'una reixa del pati, que quan fes vent es bellugués, poder-los clavar en algun lloc de l'escola i fer un bosc de molinets, amb algun test, no ho sé, poder fer creacions d'aquestes col·lectives en les quals les famílies
puguin formar part de l'escola encara que ara no la puguin trepitjar. I que els seus fills i filles puguin sentir la presència de les seves famílies a l'escola. Posat els molinets poden ser mil coses, però... Una altra cosa que els pot fer presents, per exemple, posar un espai a l'entrada i demanar a les famílies que ens portin un vaixell fet de paper i poder col·locar els vaixells de paper. És igual la mida, és igual el tamany, tots som diferents, tots tenim el que tenim. Poder deixar un espai on poder deixar vaixells de paper, on poder fer cortines d'aquestes de grues, per exemple, o si és del grup aula, de dir, mira, doncs agafo una branca i les famílies de la meva aula els hi demano a veure si em poden portar fetes grues de colors, d'aquestes, i jo decoro la branca i la penjo a l'aula. Diferents coses que normalment l'art ens ajuda moltíssim a fer-nos presents en la distància. Llavors, pensem en coses artístiques que puguin ajudar les famílies almenys a sentir-se que formen part. Si tenim famílies que saben fer punt de creu, mitja, no sé, o que no en saben però que tenen ganes de fer alguna cosa, ens podrien decorar una reixa del pati. No cal que hi hagi 70 famílies decorant la reixa del pati amb, aquí us he posat exemples, de tipus punt de creu o d'això de ganxet. Pot venir un dia una mare, un altre dia una altra mare i anar creant i deixant petjada, deixant empremta al nostre pati. O si no sabem punt de creu, amb cintes, i fer com amb aquestes imatges, passar les cintes per la reixa i poder crear aquests mosaics que diguin, bueno, estem aquí. Ara potser no és el moment, no hi podem entrar, però tenim ganes de formar-ne part també. Hem de pensar també en totes aquestes famílies que estaven molt implicades, que sempre venien a fer coses a l'escola i ara se'ls ha tallat aquesta possibilitat. Hem d'intentar buscar coses que puguin continuar fent per no perdre aquest vincle i aquestes ganes de fer. Aquí he posat, som un recurs valuós. Això és una imatge de l'escola del Martinet. Jo he pensat que també seria una idea bonica el que cada família pogués, si té un marc vell d'aquests de quadres a casa o simplement juntant 4 fustetes que no costa tant amb un clau, fer aquests marcs que els decorin, que els pintin, si volen, amb els seus fills i filles a casa. I nosaltres poder-los tenir en una paret, que si tenim la sort de poder tenir com un porxo que està tapat a l'exterior, poder-los penjar a l'exterior i allí poder anar posant dibuixos o coses que facin els seus fills i filles i crear com una petita paret, com un petit museu a l'escola que està creat a partir d'allò que han fet les famílies i el que fan els seus fills i filles. Després, vivències compartides. Aquí ja és una mica més complicat, però totes aquestes sessions a l'engròs que fem a les escoles, sobretot a escoles bressol, però els del segon cicle també, aquestes sessions tan xules que fem, que hi ha 1000 instal·lacions, segur que us venen al cap 1000 instal·lacions del Javier Abad, per exemple, que gaudeixen els infants d'aquest grup bombolla, no sé si seria molt descabellat poder convidar amb aquestes sessions amb una mare o a un pare. Cada vegada que fem una sessió, poder convidar una mare o un pare diferent. Evidentment, la mare o el pare que ve, a l'entrar a l'escola, passa per la catifa desinfectant, se desinfecta les mans, porta la mascareta, se li pren la febre. Vull dir, no sé quina diferència hi hauria en que hi hagi aquest pare o mare, només un, amb el grup bombolla, a que puguin passar 200 substitutes o personal de menjador diferent o... Sabeu què us vull dir? Als grups bombolla està entrant gent molt diferent que amb la premissa que porta mascareta, s'ha desinfectat, s'ha pres la temperatura. Exacte, no? I aquí diu que a la placeta normalment se troben totes, com comentava una companya. No sé si seria molt descabellat. Sé que tots els protocols i tot el que vulgueu diu que no, però jo em resisteixo a pensar que una mare o un pare no poden entrar en un grup bombolla a gaudir d'una sessió, perquè van igualment amb mascareta, perquè s'han desinfectat i han passat tot el que han passat. Per tant, la meva proposta és que sí que es pogués fer. Després ja entre
a cada escola. Però jo animo que es faci. Després, jo posava moments especials. Realment hem de perdre aquests moments? El moment que hi ha una mare, una única mare, explicant un conte en un grup bombolla? O en l'altra foto hi ha el pare i la mare. No, en aquest cas seria un fent bombolles de sabó a l'exterior. El poder utilitzar, el que dèiem, tot el capital humà, tot el recurs que ens aporten les famílies, realment és tan descabellat que pugui continuar sent? Amb totes les mesures, Però, clar, és que tant jo com vosaltres sabem la realitat que hi ha a les escoles. I més ara, de dir, hi ha 70 baixes perquè estan esperant la PCR del fill de no sé què, la mestra, que si no ve substituta, que si ha d'anar la de la classe del costat, que si van... Passa tanta gent que no sé si ens podem permetre el luxe de perdre aquests moments de vinculació d'un membre de la família amb un grup bombolla. Després, escoles de famílies, el poder fer tallers amb famílies, ja sigui de manera virtual, perquè ara per ara, amb les condicions que tenim, no els podem fer de manera presencial, però podem continuar establint trobades amb les famílies per parlar d'algun tema en concret o per... Nosaltres parlàvem de dir poder temes que ara estàvem amb tot el tema de la coeducació. Podem fer un taller per explicar o per ensenyar un conte coeducatiu a una família per tractar qualsevol tema. Sé que és complicat a nivell virtual, però crec que podríem continuar fent-ho per quan ja puguem obrir-nos, que puguin ser una altra vegada tallers i xerrades presencials. Si ens confinen, doncs si ens confinen, la relació amb les famílies serà el mateix que era quan ens van confinar al març. Quin és l'avantatge? Que ara, com que sabem tot el que van passar al març, si hem pogut establir uns canals de comunicació eficaços, ja no tindrem els problemes que teníem i potser els hem pogut escoltar més i tampoc tindrem aquella necessitat de bombardejar les famílies amb reptes i activitats i totes aquestes coses, sinó que potser ens dedicarem més a poder-los escoltar, a poder-los acompanyar. I una mica això, si ens confinen la nostra relació amb les famílies, jo crec que passa més per l'escolta, l'empatia, per fer-nos presents de manera virtual que per qualsevol altra cosa. I ja per acabar, us volia fer un regal i em direu, sí, però Laura, aquest regal està obert i a sobre està buit. Vull dir, ja que ens fas un regal, el podries fer. I vull compartir amb vosaltres això, el sí, però. Tot el que hem estat parlant aquests dies, tant la primera sessió sobre l'aula, com la segona sobre espais exteriors, avui amb famílies, o qualsevol altra cosa, i no cal que estiguem ara en confinament, també quan no ja està, o sigui, quan no teníem, confinament, no la pandèmia aquesta. Abans també passava, sempre passa que a les escoles hi ha aquests grups de persones que som els motivats, els que sempre tenim propostes, els que sempre volem fer coses, sempre proposem i moltes vegades rebem un sí, però. Sí? Llavors, jo volia compartir amb vosaltres, a mena de regal simbòlic, les 30 maneres que té algú per ensorrar la teva idea o el teu projecte. Perquè d'aquesta manera, si ja sabeu la manera en què te volen ensorrar un projecte, doncs així tu ja quan ho sents, dius, alerta, obres els ulls i dius, vinga, aquí ja m'he de començar a buscar tots els arguments pedagògics, per contrarrestar i poder intentar dur a terme el meu projecte o la meva idea, o no particular, de grup. Perquè molts cops, ara diem, no, la nostra escola no és jeràrquica, però jo sento tantes vegades a les formacions el dir, no, nosaltres tenim la sort de que el nostre equip directiu ens fa suport amb això, qualsevol tema. I jo penso, clar, però és que tu diguis, jo tinc la sort de que el meu equip directiu em fa suport, vol dir que ets conscient que hi ha altres escoles
hi ha equips directius que no són tan oberts a escoltar propostes i acompanyar els claustres o encoratjar els claustres. Per tant, encara hem de fer aquest pas d'anar trencant jerarquies. Però bé, com es poden ensorrar una manera, un projecte? Tu proposes i et diuen, sí, però això ja s'ha aprovat. Aquí has de dir, em sembla que no em deixaran explicar res més. O et diuen, sí, però això no s'ha fet mai. O fins avui hem anat fent sense això. O això no s'ha previst al pressupost. Això també és molt comú. O no tenim el personal necessari. O sí, però la nostra escola no en trauria cap benefici. O qui ho pagarà, això? O els riscos intangibles són massa grans. O sí, però encara no estem preparats per això, però arribat el moment ja ho farem, O diuen, sí, però en teoria està molt bé, però la meva experiència, aquí has de dir, espera que m'he de començar a carregar d'arguments pedagògics per poder argumentar i almenys que escoltin la meva proposta, perquè el problema és que quan tu fas una proposta, dius, bueno, vull proposar... De seguida et solten aquestes frases, la majoria de vegades no pots acabar d'exposar-la. O si més no, de debatre-la. Et diuen, sí, però necessitem l'aprovació de... I estic segura de que dirà que no. Quantes vegades, no? Diem alguna cosa, sí, això és superinteressant, però necessitem que ens ho aprovi el departament o necessitem que ens ho aprovi l'Ajuntament i segur que ens dirà que no. Que dius, aquí em sembla que ja no traslladaran ni la proposta, perquè si ja et diuen que saben segur que diran que no, ni provaran de traslladar-la. O diuen, sí, però això és una solució a llarg termini, el que volem és l'ara. O, al revés, això és una solució a curt termini i el que volem és una solució duradora. O sí, però ja ho estem fent millor que l'escola veïna. On vas ara a aliar-te amb altres projectes o a voler crear espais exteriors educatius? Sí, ja ho fem millor que l'altra escola. O sí, però això és radicalment diferent del que estem fent al nostre centre. O sí, però els pares no ho acceptaran mai. Aquesta també és molt típica. Els pares no ho acceptaran mai. Dius, has provat de preguntar-ho? Has provat d'explicar-ho? Perquè els pares et sorprendran. O et diuen, sí, però és molt complicat, això ningú ho entendrà. O sí, però és contrari al nostre projecte d'organització, d'estructura, d'escola. O sí, però això funciona en altres països d'Europa. A Catalunya, vas a parar a Catalunya, no? És el típic, sí, dona, això funciona a Finlàndia. Però a Catalunya, dius, bueno, a veure, quin complex d'inferioritat tenim a Catalunya. O et diuen, sí, però feia temps que volíeu fer-ho, però no sé. O sí, però volem que els alumnes reflexionin i no només això. O sí, però a l'escola no ho fan així o a l'institut no ho fan així. Sempre és com a l'altra etapa educativa no ho fan així. O sí, però el sistema és tan bo, si aquest sistema que em proposes és tan bo, per què no s'ha aprovat mai? O sí, però no tenim més que 24 hores al dia. O sí, però clar, amb aquestes xifres poden provar qualsevol cosa. O això és problema de l'administració. O sigui raonable. O el típic de, jo soc gat vell i a mi no se'm pot ensenyar res de nou. O bona idea, formem una comissió. Aquesta és una mica, a vegades, el de formar comissions, depèn de com t'ho proposen. Dius, ara no sé si m'ha dit de formar una comissió per poder tractar el tema o m'ha dit de formar una comissió per dir, bueno, mira, així m'ho tracte sobre, que en vagin parlant i després no s'aprova i ja està. Però bé, era una mica així a tall de final i de regal, de voler compartir amb vosaltres, perquè així si alguna vegada proposeu alguna cosa, de crear alguna cosa i sentiu alguna d'aquestes frases, que se us encengui la llumeta vermella d'alerta i comenceu a preparar arguments pedagògics si realment és una proposta en la que hi creieu i en la que teniu el convenciment que darrere teniu una base, no? el que dèiem, una pedagogia basada en l'evidència o no hi és. Llavors, que en pugueu parlar. I bé, moltes gràcies. Ara, si voleu, si hi havia alguna pregunta o el que vulgueu. Moltes gràcies.